Val, doncs ja estem online. Estem fent un altre vídeo, en aquesta ocasió amb la Mireia Santamaria. Ella és la gerent de la FOEC, la patronal de les empreses gironines, i una mica també és important saber l'opinió de la patronal de tot això que està passant. Així que, en primer lloc, Mireia, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Gràcies en nom dels meus alumnes. Moltes gràcies a vosaltres. M'agrada molt fer classes. És una exvida que tinc, per tant, em fa molta il·lusió avui tornar a parlar amb alumnes. Perfecte. Més o menys el preguntaré 4 o 5 preguntes que són d'interès perquè és evident que tot el que està passant doncs, està relacionat amb l'assignatura de formació i orientació laboral. Així que, si vols, començo. Estàs preparada, Mireia? Preparada. Bueno, molt bé. Espero que sí. Digues? Dic, espero que sí. Vale. Doncs la primera pregunta és que ens diguis què és la FOEC i quines activitats porteu a terme. La FOEC és una associació d'empresaris, però d'associacions d'empresaris n'hi ha que només s'ajunten, diguéssim, per parlar entre ells de temes, però les que fan funció de patronal són les associacions com oficials que negocien amb alguns governs en nom dels empresaris. Potser és molt més conegut la figura dels sindicats, però, de fet, els sindicats sempre negocien amb les patronals. Els sindicats en nom dels treballadors i les patronals en nom dels empresaris. Aleshores, una de les funcions principals és negociar els convenis col·lectius de cada sector i, en aquest cas, per exemple, que ara estem vivint, doncs, fer d'interlocutors amb els governs, dient aquesta llei falta això, us esteu oblidant, reivindicar que això durà molts problemes, que no s'està fent bé, totes aquestes funcions. Més enllà d'això, llavors, una patronal fa serveis que són una mica al gust del consumidor de cada patronal. Nosaltres estem molt especialitzats en fer formació per càrrecs mitjos alts d'empreses, com d'actualització, però no té per què això ser una tasca patronal. La fem nosaltres i hi ha d'altres patronals que es dediquen més a oferir descomptes a les empreses, hi ha d'altres patronals que es dediquen més a l'assessorament. Nosaltres tenim 2 grans projectes, el de la formació i un altre projecte que es diu Jo de gran vull ser com tu, que intenta donar a conèixer el món de l'empresa dins les escoles. Més o menys. Perfecte. Mireia, ens pots fer una radiografia de la situació empresarial actual que estan travessant les empreses gironines? Bueno, a veure, les empreses gironines, com totes les empreses, estan patint molt, perquè això era una situació absolutament imprevista. Estàvem bastant en un bon moment, encara que es deia potser vindrà una altra crisi, era un bon moment. I també s'ha d'analitzar una mica per sectors. A Girona això està afectant molt, molt, molt perquè la dependència percentual del turisme i el comerç és molt més elevat que en altres llocs. Llavors, realment, a tots els sectors els hi afecta, però en els sectors que és dramàtic, perquè estan tancats des del dia 1 i facturant 0 i sense saber com serà, són comerç i turisme. Les empreses essencials no han tancat mai, per tant, tot i que s'han readaptat i que els càrnics et diuen que venen més un producte diferent del que venien abans, que els constructors et diuen que han perdut les feines a dins les cases perquè ningú volia tenir algú treballant a dins en aquests dies. Les empreses de maquinària i això
a la segona onada que es va poder obrir, gairebé totes van de seguida poder començar a treballar perquè totes fabricaven algun component d'un essencial i va ser com una cadena. Per tant, sent un any dolent de facturació, han anat fent. I un altre sector bastant complicat és els concessionaris de cotxes, perquè ja estaven en un moment molt complicat amb la crisi de si dièsel, de si cotxes elèctrics, que estem com en una fase que s'està acabant una etapa i n'està començant una altra i no se sap gaire, no? I la gent diu, bueno, abans de comprar un cotxe esperem a veure què passarà, i ara se'ls hi ha juntat amb tot tancat, amb tantíssima població en ERTO a l'atur, que clar, per comprar-se un cotxe, no? O et fa molta falta o vas molt lleuger de diners. I per tant, és un sector que també es preveu que pateixi molt. Però percentualment del PIB no és com el turisme, és que el turisme per Girona és molt important. És essencial, clar. Sí, sí. Entenc que en aquesta situació la negociació col·lectiva d'un conveni serà molt més dur del que és habitualment, no? No n'estic segura d'això, perquè de fet els sindicats, o almenys la meva experiència negociant convenis, és que són molt raonables. I aleshores també saben quan poden exigir i quan de veritat, en general, als empresaris no els agrada acomiadar la gent, en general, no? En empreses petites com a Girona, moltes empreses són una gran família, es coneixen molt, aleshores tu coneixes els fills dels teus treballadors, saps que necessiten el sou i, home, normalment a ningú és una cosa desagradable. Llavors, jo crec que, bueno, negociar un conveni... Molts convenis són cada 2 anys que es negocien, per tant, crec que n'hi ha molts que no els hi toca aquest any, ara no em voldria equivocar en això, però jo crec que els que els hi toca, per exemple, toca el del comerç, ostres, saps? Crec que no serà molt difícil perquè dius, bueno, és que si t'encén més la corda, la botiga haurà de tancar. Encara que tothom sigui conscient, els que paguen i els que cobren, que segurament se'ls paga poc. Però, clar, és un moment que li toca el rebre... Hi ha la visió com que a l'empresa no li afecta, però és una visió d'unes empreses que no tenim a Girona. O sigui, les grans multinacionals normalment estan per sobre del bé i del mal, però un empresari que té una botiga, un negoci amb 3 treballadors, és una altra mena d'empresari i no guanya tants diners. I si sobreviu a no tancar el negoci i conservar els 3 treballadors, doncs, no sé, al final tothom és molt raonable. No tinc experiències de negociacions de convenis molt desagradables. Tothom, no sé, és tot molt raonable. Vale, perfecte. I una altra pregunta que el faria seria quan s'acabin els ERTOs, que van lligats una mica en funció de l'estat d'alarma, què passarà? En la norma original o el Reial Decret original, que ara no me'n recordo dels mils que han tret quin era, deia que al moment que s'aixequi l'estat d'alarma s'aixecaven els ERTOs, sobretot els que estaven fets pels sectors que s'han vist obligats a tancar des del dia 1, no? Ara ja es comença a introduir una flexibilització perquè és molt fàcil d'entendre. Al final, si tu tens una perruqueria i sou 3 i t'han obligat a tancar, has posat els 2 que no són el propietari en un ERTO, per entendre, per exemple, no? I ara et deixen obrir, però només pot treballar un,
per molt que aixequin l'estat d'alarma, els ERTOs tenien una condició afegida, que és que tu et comprometies a continuar amb tota la plantilla 6 mesos. Però clar, per poder mantenir la plantilla 6 mesos hauries de treballar en les condicions que tenies. Llavors, si les condicions no són les mateixes i tu només pots treballar un, no et poden... No s'ha acabat de provar això, però tot fa pensar que hauran de readaptar aquesta norma, perquè en molts casos, el mateix que en un restaurant, si hi havia 5 cambrers i ara s'obre i és la meitat d'aforament, doncs com poden tenir els 6 cambrers durant 6 mesos? És inversemblant, això. Llavors, no acaba d'estar clar, però sembla que hi haurà d'haver o una manera de prorrogar-ho o alguna manera d'adaptar-ho. Però ja es va intuint que es flexibilitzarà. Perfecte. I no robem més temps, el faig la darrera pregunta, que sé que estàs força ocupada en reunions i fent teletreball i conciliant vida familiar i laboral, també. És el més agradable que he fet en tot el dia, però. Val, d'acord. La darrera pregunta és, té la FOEC la recepta màgica per sortir d'aquesta situació complicada en la que moltes pimes patiran, al igual que sectors que has comentat de l'hostaleria i del comerç? Per desgràcia, no. No hi ha recepta màgica. Hi ha recepta d'ànims, de que al final jo he observat en les reunions que hem anat fent, la primera setmana les empreses estaven desesperades, no podrem tirar endavant, la segona setmana necessitem ajuda, la tercera setmana no sé què, però al final el qui és emprenedor i té una empresa té com una mena d'esperit de superació que un cop ja s'ha queixat molt, li surt com una mena de dir, bueno, ens arremanguem, què hem de fer? Hem de pintar els vestidors, els emprovadors de la botiga perquè de 2 fer-ne un, en un hem de posar una màquina d'ozó per desinfectar, vinga, hem de marcar unes ratlles a terra perquè no sé què. O sigui, al final sempre surt com un, va, som-hi, no? Serà difícil si no obren les fronteres al sector turisme, és que ja no és la seva actitud ni recepta màgica, és que el volum d'ocupació és tan gran que no hi ha prous catalans per ocupar-ho. No podem anar tot l'estiu tots els catalans de vacances. Aleshores, això no... A Girona hi ha gairebé 1 milió de llits turístics entre apartaments, càmpings, hotels, cases rurals. Aleshores, bueno, som 7 milions que hi vivim. No pot ser, no? No podem anar tots de vacances a Girona i ocupar això. Per tant, no, es preveu que serà una època molt complicada i que depèn molt de si arriben ajudes econòmiques de la Unió Europea i com... Jo crec que depèn molt de fer front comú europeu, que si tothom va per lliure això pot ser bastant complicat. Em sap greu, m'encantaria tenir la recepta màgica. Sí, ja és difícil, Molt bé, doncs res més. Si vols parlar directament amb els alumnes que t'estan veient ara mateix, si es vols dir un missatge o una cosa, a forma de comunicat. Sí que m'agradaria. M'agradaria dir-los que nosaltres tenim moltes ganes de promocionar molt, de donar molt de prestigi, que les empreses necessiten molt estudiants de formació professional, estudiants tècnics, enginyers, i que segurament saben transmetre-ho poc, de dir... No saben vendre, de dir estudia això que tindràs feina i això és el que ens manca. Jo soc enginyera i soc una noia i és un dels grans temes que aquest mite que els enginyers són nois i és una carrera difícil i avorrida,
És absolutament mentida, ni és avorrida, ni és de noi, ni és tan difícil. I animar doncs, a que aquest país depèn de tots i que ens hem de formar bé. Ens hem de formar bé. No vol dir fer que tothom hagi de ser llicenciat en alguna cosa. Vol dir que tothom ha de ser molt bo en allò al que es dedica i fer-ho amb molta vocació. Que hi ha fusters a Girona que fan mobles per hotels de Nova York i que té el mateix valor ser un gran fuster que ser un gran advocat, que la gràcia està en que t'agradi moltíssim allò que fas i fer-ho amb molta passió. I com es pot ser molt bon professor i fer-ho amb molta passió, es pot ser un gran instal·lador perquè ho fas amb passió i busques la millor manera de fer les regates i de que quedi bé i que necessitem gent que es dediqui a aquests oficis i que quedi més equilibrat i que tothom sigui molt bo i molt bo no vol dir molt espavilat o molt bon estudiant, vol dir fer-ho amb molta, molta passió. Perfecte. Doncs amb aquest missatge de treballar amb passió i buscant l'excel·lència, doncs acabem aquest vídeo amb la gerent de la FUEC, la Mireia Santamaria. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I la FUEC a disposar dels dubtes que tingueu, podeu enviar un correu, fuec@fuec.cat, i intentarem ajudar-vos, o si voleu conèixer una empresa, un empresari, o us fa il·lusió saber doncs, què fa un mecànic de no sé què o què fa aquesta empresa, intentarem sempre contestar-vos Molt bé. el que estigui a les nostres mans. Estarem en contacte amb vosaltres, de l'Institut Josep Robulat. Moltes gràcies, Mireia. Gràcies a vosaltres, molta sort i estudieu moltíssim. Molt bé, merci. Fins ara. Vale.